Agraïm d'entrada les explicacions donades a la comissió sobre aquest informe i la feina feta pels tècnics i per l'interventor general. Celebrem que hi hagi la voluntat de subsanar les deficiències d'aquest informe que ho requereixin mitjançant un pla d'acció, però considerem que la gravetat d'alguns dels incompliments és tan gran que fa anys que s'haurien d'haver subsanat. Sobretot perquè, com fa constar l'interventor en el propi informe, n'hi ha que són recurrents i que es repeteixen any rere any, sense que s'hi actuï i afecten a temes tan bàsics com l'objectivitat, la igualtat d'oportunitats, la publicitat o la concurrència pública, i denoten discrecionalitat i manca de transparència. Pel que fa a la contractació, de forma reiterada al llarg del temps i en successius expedients, l'interventor formula objeccions en la fiscalització prèvia sense que, segons fa constar, es modifiquin els criteris ni es justifiquin jurídicament o tècnicament de forma adequada. En són exemples el fet que no es ponderi adequadament la millor oferta econòmica per l'ús d'arrels enèsimes, que són exponencialment regressives, o l'abús de les pròrrogues forçoses, que no estan previstes contractualment i en alguns casos de forma reiterada que s'haurien pogut evitar amb una millor planificació. Destaca també la recomanació que es garanteixi que cap prestació que hauria de ser objecte de contracte s'executi per la via de fet, sense el corresponent contracte o excedint les limitacions quantitatives, qualitatives i temporals, i que poden suposar responsabilitats administratives. Pel que fa a temes de personal, l'interventor fa constar en el seu informe, novament, que en els procediments selectius de nomenament de funcionaris interins i en la contractació de personal laboral de caràcter temporal, massa sovint no es cobreixen les places vacants seguint l'ordre de les llistes de preferència. En determinats nomenaments se selecciona el candidat de forma directa. A la comissió informativa pertinent se'ns va dir que es tractava de promocions de personal, on per tant no es compleix el que estableix l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic a l'article 14, que determina que els empleats públics tenen dret a la progressió en la carrera professional i promoció interna segons els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, mitjançant la implantació de sistemes objectius i transparents d'avaluació. Amb excessiva freqüència es produeixen contractacions de personal laboral de caràcter temporal per la via de fet. A l'informe es fa constar que en alguns casos, en la modificació provisional de la relació de llocs de treball, s'extralimiten les facultats atribuïdes al regidor delegat i, entre altres, que en contractacions de durada determinada les raons que les justifiquen no concorden amb la modalitat de la contractació. Pel que fa a Cornellà, es realitzen molts contractes menors que per la seva naturalesa haurien de ser objecte d'adjudicació per altres procediments establerts a la llei de contractes del sector públic. Recomana que en els contractes menors s'eviti que continguin prestacions no contemplades en el seu objecte social i que en la concertació de convenis de col·laboració o de patrocini es compleixi amb els requisits establerts a la Llei General de Subvencions o a la normativa de contractació. Demana també que es revisi el procediment de selecció i contractació de personal per tal que s'apliquin els principis establerts a l'article 55 del text refós de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i que s'acrediti el compliment dels principis d'igualtat, imparcialitat, mèrit i capacitat, publicitat, transparència i l'adequació entre el contingut dels processos selectius i les funcions o tasques a exercir. Pel que fa a text alça, s'haurien d'aprovar unes instruccions de contractació adaptades a la llei de contractes del sector públic i analitzar aquelles despeses que haurien de ser objecte d'altres procediments de contractació que s'hi regulen. Pel que fa al pla de millora, com hem dit, celebrem que es faci. De moment, pel que sabem, algunes de les propostes es basen en aplicar la normativa que regula les àrees afectades i descrites. Per tant, reiterem que s'hauria pogut fer abans i que és necessari corregir les deficiències que fa constar l'interventor en el seu informe. Gràcies.